Què tal? Cap mort en l'operació tornada de Setmana Santa a les carreteres catalanes. Per tant, molt bona notícia avui per començar. Per altra banda, aquesta setmana, dijous a la matinada, comença la campanya electoral de les eleccions basques. Els sondejos otorguen una victòria ajustada al PNB, tot i que hi ha algunes que està freca Mehak Bildu, i per tant el País Basc es podria repartir l'entesa entre el Partit Nacionalista Basc i el Partit Socialista d'Euskadi. Per altra banda, en esports, en futbol, ahir victòria de l'Atlètic de Madrid al camp del Villarreal 1-2, una victòria ajustada aconseguida als últims minuts i, per tant, l'Atlètic de Madrid que torna en posició de Champions, és el quart classificat. El Girona té 9 punts d'avantatge, és tercer a la Lliga respecte al cinquè, que és l'Atlètic de Bilbao, que té 56 punts. El Girona en té 65, per tant, aquests 9 punts de marge perquè es pugui classificar per la pròxima edició de la Champions League. En bàsquet, NBA, Devin Booker ha anotat 52 punts i ha repartit 9 assistències a la victòria dels Phoenix Suns contra els New Orleans Pelicans d'aquesta matinada de fa unes hores. Feia temps que no veiem a un Devin Booker tan anotador i els Phoenix Suns, per tant, amb esperances perquè pròximament arranquen els playoffs a l'NBA. Ho faran en menys de 15 dies. Per tant, moments de la temporada molt interessants. Al santoral d'avui tenim a Sant Francesc Coll, un sant català nascut a Gombrèn, al Ripollès, el fundador de les Dominiques de l'Anunciata, potser heu vist alguna escola amb aquest nom, i també avui és Sant Francesc de Paula, el fundador dels Mínims, una orde que pretenia viure amb el mínim, que avui en dia no sé si encara existeix, no tinc constància que n'hi hagi per aquí a Catalunya, de persones d'aquesta orde, però té una frase molt interessant, Sant Francesc de Paula, i una parròquia també a Barcelona. La frase diu: tot per amor, res per la força. Al temps, tindrem sol al matí, núvols a la tarda, pot caure algun plogim o algun xàfec a l'oest del país en algun moment, i les temperatures que pujaran una miqueta. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que vagi molt bé el dia. Salutacions cordials.